Bé, certament, per comentar un breument i ara ja passem al torn obert, sí que és veritat que sí que m'agradaria recollir la idea que ha portat la Mercedes, que realment si un dels grans problemes que té actualment Catalunya i Espanya és el tema de la corrupció pública, veient com la transparència és un dels principals instruments que ens hem de dotar per combatre-ho, perquè realment amb l'obligació de publicar les agendes dels alts càrrecs, tota la contractació, totes les inversions públiques, tots els procediments, és una eina brutal, no?, per eliminar aquesta xacra. Després també comentar que quan es va començar a treballar amb l'elaboració de la llei de transparència, recordo que tots els que treballem a l'administració ho vivíem amb un cert temor, amb una certa por de quin impacte a nivell de feina interna ens comportaria, no?, tot aquest accés. Vull dir, recordo que hi havia molta incertesa a quin impacte tindríem. Certament ha donat feina a configurar, no?, els equips de treball, els processos de treball, els circuits interns de comunicants a la informació, però no hi mal que por bien no venga, vull dir que era una cosa positiva per a la societat. Ens ha ajudat, penso també, no?, a estructurar la informació interna, a dotar-nos d'indicadors per poder, sabem que ens ho preguntaran, no?, tenir la informació molt millor, molt estructurada. Sí que veig, Mercedes, també aquesta disfunció, no?, aquesta disfunció quan dius amb poca gent, no?, es capitalitza molt el volum d'accés en 3-4 persones, una persona que tenia 100 i pico, no?, aquí certament hi ha com un funcionament disfuncional, no?, el que s'hauria de procurar és veritat, que és arribar a una normalitat i que sigui la pròpia ciutadania, no?, la que ens cridi a facilitar la informació. Bé, el que ens queda és el que dèiem, deures, no?, molt camí per recórrer encara amb la transparència, i realment és una normativa jove, fa pocs anys que està en funcionament i té encara un gran recorregut. Bé, jo obriria ara un torn obert de paraules, de debat, anem molt bé de temps, per tant, les preguntes que surtin jo crec que les podrem tractar àmpliament, i quan ja no hi hagi més preguntes, doncs aixecaríem la sessió. Per tant, si hi ha un micròfon preparat, qui vulgui començar a trencar el gel, doncs us convido a participar. Vinga, sempre costa, la primera. Aquí endavant, per favor. Sí? Si us voleu presentar almenys de quin sector veniu o professionalment d'on veniu, i així ho situem més. Sí. Bueno, yo soy Jorge, soy gestor administrativo y judicial, estoy en la ciudad judicial. Entonces, bueno, el tema de los dos temas, la señora Valdegrama y la señora Sánchez, pues me han quedado bastante claros, son más técnicos. Entonces yo quería, sobre el tema del señor Mayol y el señor Camps. Los temas de los dos son bastante vinculantes y van un poco bastante a los mismos objetivos. Entonces, a ver si me aclaro yo con todo esto. El señor, el tema ha estado desarrollado muy interesante, aunque con 20 minutos me he dado cuenta que hubieran estado mucho más, pero bueno, lo han resumido bastante. Entonces, el tema del señor Javier era exposición, señor. El señor Albert ha hablado sobre el plan de mejoras asociado al análisis. Y el señor Xavier era el desarrollo del equipo, un equipo de mejora. Entonces, el principio del señor Albert es cómo evaluar cualitativa y cuantitativamente. Luego, tratar esos datos, claro, que han de ser buenos y correctos, y luego hacer un acompañamiento que sería un poco, supongo que al equipo de mejora, aparte de otros, ¿no? Entonces, claro, yo he visto cómo se evalúa lo cuantitativo. Entonces, igual que la investigación cuantitativa es tan importante como la cualitativa, yo los datos cualitativos, que sobre todo yo creo que serían en los recursos humanos, es lo que he visto que falta un poco más. Es lo que él ha hablado, el señor Albert ha hablado de la entrevista en profundidad al personal, el equipo de negocio, que sería jueces, secretarios, letrados, gestores, tramitadores, agentes, y por el otro lado, sí, exacto. Entonces, yo sinceramente he visto equipos brainstorming, se podrían llamar, con jueces y letrados. Y oye, realmente traer a gestores y tramitadores no lo he visto mucho, porque por ejemplo las empresas japonesas, los mismos japoneses van a las máquinas, porque ¿quién mejor para que te va a explicar los problemas de una
máquinas que los propios obreros que están en las máquinas. Entonces, como los dos temas se parecen, bueno, van al mismo objetivo, por ejemplo, igual que la UB ha dicho que la estadística está incompleta, bueno, siempre se puede mejorar. Entonces, yo al señor Xavier le quería preguntar, muy bien, a ver, conclusión, ¿cómo se evaluaría la calidad para tener unos datos fiables? Y entonces, si esa evaluación, si una vez, bueno, ¿cómo se evaluaría la calidad? Una vez evaluada la calidad y la cantidad y entonces vistos los resultados, si la evaluación requiriese, porque yo creo que los técnicos ya están haciendo, que es el JOTACAT, los de oficinas, bueno, se están implantando el nuevo sistema de oficina judicial, pero luego falta el tema de recursos humanos, que a lo mejor una solución sería poner más recursos humanos, pero claro, a lo mejor les dicen, no se pueden poner más recursos humanos. Entonces, a ver cómo solucionarían cuando ellos llegan a una conclusión, a ver cómo lo harían para, digamos, adaptar sus conclusiones a las posibilidades que se les dan. Y luego ya haré la pregunta al señor Albert. Sí, com bé has dit, Jorge, els recursos, en principi, són limitats, és a dir, no hi ha més. Vull dir, llavors, el que s'ha plantejat és aquest equip de govern, és un nou model, en aquest cas, que és l'equip de millora contínua. Això no té res a veure amb l'àrea d'inspecció ni tot el que n'hi ha actualment. Baix aquest criteri, hi ha un equip, evidentment, que no són ni són magistrats ni són lletrats, només ho soc jo, en aquest cas, també ho podien ser, perquè l'oferta estava oberta als funcionaris del grup A i grup B del nivell 24, vull dir que també ho podia ser, no han estat el cas, però més que res, l'equip de millora contínua, el que té la funcionalitat és de tocar aquelles estructures baixes, diguem, dels jutjats, dels òrgans judicials, vull dir, no pretén de cap de les maneres organitzar res, ni fer res, ni implantar res, sinó realment donar suport i col·laboració a totes les persones, sobretot en aquest cas el lletrat de l'Administració de Justícia, que és el director de l'Oficina Judicial. Com es pot, en aquest cas, analitzar aquestes dades quantitatives i qualitatives? En principi són dades diferents, vull dir, si veiem, per exemple, he portat aquí el protocol, que si alguna persona em vol preguntar respecte de qualsevol cosa del protocol, doncs encantat, seria el primer cop que algú em pregunta algun indicador, en aquest cas, doncs perfecte. Llavors, a partir d'aquí serien compaginar tots aquests indicadors, realment no es pot analitzar una dada en concret, perquè no serveix de res, sinó és en conjunt, per això, a part de l'anàlisi de dades com a tècnica, també introduïm altres tècniques com és l'observació directa i les entrevistes. Tot això ens ha de donar un component global d'uns aspectes de millora i realment a partir d'aquí, analitzats tots en conjunt amb unes tècniques molt modernes, la veritat és que sí, amb una anàlisi de dades molt complet, en aquest cas que no ens ho dona només l'estadística judicial, perquè només estem acostumats a que tenim el que tenim realment i és així, sinó que tenim altres elements, altres models, i a partir d'aquí, doncs, en el moment que podem començar i podem ensenyar aquest projecte, segurament hi haurà aspectes molt positius que en aquest cas tots els professionals de l'Administració de Justícia veurem, penso jo, amb bons ulls. Hola, sí. Complemento. Sí, complementan todos los aspectos cualitativos que... Bueno, la pregunta para él era, más que nada, un poco más cerca de lo que había explicado, era, claro, la entrevista en profundidad al personal, los equipos de negocios, pues era el tema este, sí, el que he comentado antes, a ver cómo lo harían. Gracias. Vale, bueno, yo, contestando una mica als diferents punts que necessitaves, i complementant el que deia el Xavier, no? La primera part, vinculat al que és dades quantitatives i qualitatives, no? Aquí ho deia el Xavier, no? És a dir, no ens podem quedar amb una extracció de dades, no? Del que tenim com a fonts d'informació i poder emetre un judici de valor de la realitat d'un jutjat en base a només dades, no? És a dir, necessitem poder treballar amb els equips que estan vivint aquest dia a dia i interpretar conjuntament el perquè d'aquestes dades, siguin positives o no tan positives, no? Aquest és la base d'una bona anàlisi quantitativa i qualitativa, és a dir, tenir una font d'informació que et permet veure d'una primera tirada la situació, però contrastar totes aquelles dades amb els qui les estan operant o gestionant diàriament, val?
Comentaves el tema dels plans de millora, no? Parlaves jutjats, jutges i magistrats. Nosaltres som molt partidaris en, quan fem projectes de canvi al sector públic, involucrar a tots els nivells de l'administració, no? És veritat que al final els jutges i els secretaris judicials tenen una posició jeràrquica entre els jutjats, però al final hi ha una sèrie de tramitadors, de gestors, d'auxilis, que són els que tenen la capacitat de moure també, no?, la maquinària i el dia a dia, no?, i fer que la gestió sigui més òptima. Llavors, en aquest sentit, els involucrem en la pròpia definició dels plans, bàsicament amb l'objectiu de que s'hi sumin, no?, de que no sigui una cosa dels jefes o que sigui d'algú que diu el que s'ha de fer, sinó que ells puguin participar-hi de forma directa en la definició. I per últim comentaves el tema de necessitat de recursos, no? És a dir, què ens passa, no?, si anem a tots a les unitats avaluades, a tots els jutjats, i la queixa és la mateixa, no?, que és que, escolta, és que a mi me'n falten 4, i a mi 5, i a mi 6, i a mi 7, no? D'alguna forma, els equips de suport han de ser capaços de poder veure realment les causes arrel, no?, d'aquella situació, les problemàtiques, i també podem jugar, sempre que sigui possible, amb la comparativa, no? Al final tenim diferents jutjats, cadascun amb les seves especialitats, però aquells que gestionen la mateixa especialitat, d'alguna forma pots jugar amb barems comparatius que et permetin veure si una situació és menys o més òptima, no? I aquesta és una eina també que a mesura, doncs, que es pugui avançar en aquesta línia, la comparativa també jugarà en aquest sentit per poder veure o poder acabar de detectar on estan les àrees de millora. Molt bé. Ja està. Pues gràcies, A tu. Més preguntes? Hola, buenos días. Soy Ignacio Rivera, soy letrado de la Administración de Justicia y también delegado del Colegio Nacional de Letrados de la Administración de Justicia en Cataluña. Mi pregunta va dirigida para el coordinador, compañero, Xavier Camps, y bueno, para la empresa adjudicataria asesora en la medida que le toque. ¿En qué situación actual está ahora el equipo atendiendo, bueno, la magnífica exposición, muy, muy loable los objetivos, pero también sin desatender la inspección, la competencia de inspección que tiene el Consejo General del Poder Judicial y la inspección de la secretaria, del secretario de Gobierno, y atendiendo a su vez también al acuerdo de sala de gobierno de 30 de mayo de 2017, juntamente con el servicio, bueno, el informe que hizo el Consejo General del Poder Judicial. ¿En qué situación ahora está el equipo, en tanto en cuanto no puede acceder a las bases de datos, si no me equivoco, y qué situación, o que si falta algún informe del Consejo, del Pleno del Consejo? Gracias. Sí. Bien. En principio, la situació és com aquesta, l'ha explicat vostè perfectament. És cert, hi ha un acord del 32 del 2017, de data 30 de maig, que en principi va acordar la suspensió, en aquest cas, de la petició que havia fet jo, en principi, per l'autorització de la base de dades dels sistemes de gestió processal. També, en principi, la petició, en aquest cas, la informació que s'havia fet, en aquest cas, de les 8 proves pilot, i així mateix donava trasllat al Consejo General del Poder Judicial la decisió, en aquest cas, de poder resoldre. A la taula de la comissió permanent està, suposo que en alguna de les sessions ordinàries resoldran, no només el trasllat, en aquest cas, de l'acord, sinó també, en aquest cas, els recursos pertinents que s'han fet envers aquest acord, no, ja no només de per part del Departament de Justícia, sinó d'altres, en principi, proves voluntàries, que jutjats voluntàries, titulars d'aquests jutjats que han volgut que realment l'equip de millora fes aquesta tasca avaluadora. Hola. Soc el Joaquim Vela, delegat sindical de Justícia i Progreso i tramitador processal. Volia fer sobretot preguntes a les dues primeres intervencions. Comparteixo el tema que s'ha fet que seria necessari un sistema de gestió processal comú a tot l'Estat,
De moment, mentre estem en aquest estat, seria bo arribar a un acord, que això ho estan dient ja diferents operadors i a molts àmbits. No sé si amb això s'ha avançat alguna cosa o continuem com sempre, cadascú fent la guerra pel seu costat, o s'està fent alguna cosa a nivell amb el Ministeri de Justícia i les altres comunitats autònomes, s'està avançant en aquest projecte possible d'unificació. Després, per una altra banda, he vist la enquesta que havia fet sobre la valoració que feia la gent del Ministeri de Justícia, que suposo que és únicament de l'àmbit del Ministeri de Justícia, no de totes les comunitats autònomes. No sé si la Generalitat ha fet alguna valoració. Jo sé que fa anys es va fer, en el temps de la Núria Gispert, es va fer una avaluació també, una valoració, i va sortir també amb uns índexs com el que estaven dient ara, de que la gent que anava al jutjat tenia bona sensació i bona valoració del treball que es feia o de la resposta que se li donava, tot i que hi ha molta gent que òbviament mai sortirà contenta perquè per els judicis. Llavors, en el tema m'ha interessat molt el tema que ha fet dins del clima laboral que es viu en els jutjats i la intervenció que ha fet la Yolanda també amb el tema de l'avaluació psicosocial. No sé si això, clar, és un tema que és bastant delicat, que és una informació que potser és restringida, si aquesta informació podrà tenir accés a aquest equip per valorar realment perquè aquest treball està fet. Llavors s'ha recollit totes aquestes dades del clima laboral que s'està visquent a l'Administració de Justícia i que seria molt interessant que es pogués tenir informació, no sé si és possible o no és possible. I després també m'agradaria saber dues coses en concret. Les dades que es recopilin d'aquest equip de millora seran públiques o només les conclusions? Per saber si podrem accedir, podem veure i poder tenir unes valoracions diferents dels que puguin arribar als diferents estaments que puguin veure-les. I després, si s'ha fet alguna ja valoració inicial del que està suposant la implantació de la nova oficina judicial, perquè sembla ser que hi ha veus de que la implantació, no aquí només a Catalunya, sinó a tot l'Estat, està sent un caos absolut, és molt complicat, està generant moltes dificultats, molts problemes amb els treballadors, amb els servidors a tot arreu, i no sé si com a equip de millora, si ja heu fet algun primer anàlisi de si s'estan fent bé les coses o s'hauria de reorientar aquesta nova oficina judicial cap a altres paràmetres que poder serien més moderns i més actuals. Bueno, jo per la part que m'afecta i després Xavier em dona la paraula. Bé, això que em deies, Joaquín, dels resultats que de l'avaluació de riscos psicosocials i tot el que anem avançant, perquè ja hi ha un nou grup de treball per seguir implementant totes aquestes avaluacions. Òbviament, tot el que són indicadors d'estadístiques, perquè ja no hi ha dades, són els resultats, estaran a disposició, òbviament, dels equips de millora, perquè tota la informació que tenim al departament, les unitats les compartim i només falta que ens posem d'acord. I són unes dades que té el Servei de Prevenció de Riscos Laborals, doncs són resultats estadístics i no hi ha cap mena, i on es fan unes recomanacions de mesures, no? Tota una sèrie d'un grup de treball que va acordar unes mesures, que quasi totes són formatives, organitzatives, de com millorar, no?, en tots aquests aspectes per millorar, diguéssim, la prevenció i la salut dels treballadors. Respecte a la NOG, ja t'ho complementarà també el Xavier, però jo per la part que també em toca, que és la pota de recursos humans que afecta a la implantació d'oficina judicial, com tots els projectes, a mesura que anem implementant, anem veient el que funciona i el que no acaba de funcionar, i certament ara s'està preparant un informe exhaustiu per part de la Direcció General de Modernització per valorar, no, a quins resultats està donant l'oficina, que a grans trets ja us avanço que els serveis comuns processals generals funcionen, són molt productius i funcionen perfectament. Normalment millora molt el partit judicial amb els serveis comuns. Les UPCDs, les unitats de processal de suport directe, han donat alguna més disfunció, no acaben de donar tants bons resultats, però bueno, en alguns partits millor que en altres. I sí que s'està revisant el model d'implantació, que ja el anem modificant a mesura que anem actuant a partits. Veieu que hi ha aquelles actuacions, els equips d'actuació prèvia, que abans d'implementar oficina judicial un partit van, no?, a netejar l'execució, a posar-la al dia. Això, quan arribava el dia de que entrava en funcionament l'oficina judicial, aquests equips d'actuació prèvia es retiraven. Ara els estem deixant. El que deia a l'Albert d'acompanyar durant la implantació del projecte, però nosaltres hem agafat una mica aquesta filosofia, i a partir de que entra el dia de l'oficina judicial els deixem un temps, l'equip d'actuació prèvia,
sobretot en execució, no? Donant suport al partit. Per tant, certament sí que està en revisió, ens ho replantegem tot, ara estem pendent d'aquest anàlisi informe final, i també a l'expectativa d'altres models, perquè com sabeu la Comunitat Valenciana ha optat per un altre model molt diferent al de Catalunya, que és començar amb tots els serveis comuns a tot el territori. Nosaltres vam optar per un altre model, que era NOT, cada partit judicial de forma integral, l'oficina. Per tant, el que dèiem, no? La comparativa de poder comparar resultats amb altres comunitats, i certament està en revisió. Xavier, si vols contestar sí. Les altres preguntes. Quan a les altres preguntes que fan relació quan el sistema de gestió processal únic, evidentment és una mancança que tenim i és molt evident, però per altra banda també us he de dir que això depèn de la Direcció General de Modernització, que està de les diferents comunitats autònomes, que està gestionant això amb el Ministeri de Justícia. Vull dir que tampoc us podria donar una informació real en aquest cas, perquè sé que estan treballant, però tampoc sé en quin nivell i en quin abast. Esperem que sigui així, que dintre d'aviat tinguem una solució efectiva en aquest aspecte. En quant a l'oficina judicial, ens passa el mateix, el model és establert, és la Direcció General de Modernització el que fa. Llavors, els equips de millores, què són els que fan? En principi, doncs, fan una tasca totalment diferent, és una tasca de suport, de col·laboració i formatiu. En aquest cas, diguem-ho així, una vegada s'implementa una oficina judicial, sabem que hi ha unes comissions de seguiment, sabem que en caràcter prèvi ha estat un equip d'actuació prèvia, com molt bé ha dit la Yolanda, però això ja són accions executives que nosaltres no entrem. En aquest cas, l'única previsió que teníem nosaltres com a equip de millora, començar, això sí, els mesos de setembre i de desembre, era fer una planificació de la suposades propostes que n'hi havien d'oficina judicial a l'any 2018. És a dir, amb aquells partits judicials on encara no hagués actuat, diguem-ho així, els serveis d'implementació, fer aquestes bones pràctiques per intentar d'adequar en aquest cas i de fer un resultat molt més efectiu que el que n'hi ha avui mateix per poder acomodar aquesta efectivitat a l'oficina judicial. Això si nosaltres no tenim ni voluntat de canvi, ni podem tenir decisió en aquest cas, ni amb recursos humans, ni amb planificació, ni res. Només intentem en aquest cas d'acomodar i fer més efectiu aquests canvis, aquesta gestió del canvi en tots els models. Us citaré un jurista anglosaxó que, parlant de temes de qualitat, no? del sector públic de la justícia, vaig agafar una cita que em va agradar de poder-la traslladar-la aquí per reflexionar. És d'una publicació que es diu A Consumer's Perspective on the Courts, és a dir, la perspectiva dels consumidors, no? dels tribunals. És de l'any 90 i diu així, diu, para los jueces, para el personal de los tribunales y para los abogados, generalmente por este orden, si alguna vez la conveniencia del público llegaba a ser tomada en consideración, era siempre después de la de estos tres grupos de habituales del foro. Y sin embargo, ninguna institución orientada a los consumidores puede ordenar sus prioridades de este modo. Con la excepción del servicio de prisiones y quizá de algunas impenitentes organizaciones de asistencia social, no sé de ninguna organización que se muestre tan arrogante con su clientela como los tribunales. Deia això. Clar, i això em va fer reflexionar perquè vaig dir, a veure, si jo des d'un punt de vista de la gestió pública analitzo qui són els meus clients, dirien que jo tinc un client intern, que serien els jutges, magistrats, el personal, aquest és el meu client des de la part de gestió de recursos humans, no? I després tinc el client extern, que seria l'usuari, el ciutadà, no? L'últim el destinador del servei públic. Però aquesta reflexió va ser escrita l'any 90. Jo li volia preguntar als ponents si aquesta reflexió avui en dia ens podríem aplicar que encara és vigent o no. Hem anat evolucionant i cada vegada anem col·locant més a l'usuari com a client com el prioritari, diguéssim, de veure, no? quines necessitats, quines opinions té, quin grau de satisfacció, o seguim gestionant, prioritzant el client intern. Jo aquesta pregunta me la feia a mi mateixa, perquè jo veig que a vegades, certament, a mi on rebo els inputs i la pressió, jo directament és del meu client intern, i pot ser que això me descuidi que tinc un altre client que és el ciutadà, no? I per això és important introduir aquesta perspectiva, no? de l'atenció al client. No sé com ho veieu, si això ha anat evolucionant amb els anys, on ens trobem, o estem com en els anys 90?
va. Bueno, jo crec que evidentment ha evolucionat, però és el que tu comentes, que encara queda molt camí. El que sí, de la frase aquesta, jo l'arrogància de la part penitenciària ja et garanteixo per el coneixement i per com s'estan fent les coses que ha decaigut totalment. Vull dir, és evident que l'enfocament està en el client, que és l'intern, ho tenim molt clar i ho té molt clar l'àmbit de l'execució penal, i per tant es treballa bàsicament per a l'intern i per a la societat. Vull dir, aquí jo crec que arrogància cap, i a més jo crec que tenim tants controls a tots els nivells que no deixen ni aquell que vulgui ser-ho ho pugui ser, val? Que també és molt important el com es controlen, no?, aquestes qüestions. En l'administració de justícia jo crec que sí que estan canviant les coses, jo crec que sí que hi ha una conscienciació clara respecte al canvi. També és veritat que el propi treball, no?, i la dimensió del treball, la càrrega, que aquesta càrrega sembla, quan fas la comparativa amb altres països europeus, sembla que existeix actualment, ¿vale? Hi ha bastants menys per jutge, bueno, jutges per habitant, se ho deia també Xavier. És possible que quan hi ha molta càrrega tampoc pot haver una correcta atenció. Però tu, Yolanda, ho deies a l'inici, és veritat que quan es fan les enquestes de la percepció del ciutadà, el ciutadà que te tracta amb l'administració de justícia percep molt bé i en general, sobretot la part de professionalitat i rigorositat, són dos puntuacions que pugen bastant. És veritat que la lentitud és una de les pitjors, tu l'has dit, però el que té relació opina millor. Per tant, també a vegades és aquest desconeixement o aquesta forma, com deien abans, de donar la informació, la que impedeix que la ciutadania en general, la que no ha tingut el contacte, pugui opinar de forma correcta. També la part mediàtica s'ha de treballar, no? Amb la part mediàtica hem de treballar pedagògicament. I per tant hem d'exportar aquesta informació que deien i aquests resultats per valorar millor tota la part de professionalitat. Fixar-vos que quan es fan les enquestes, les que hem fet en Catalunya per veure la percepció del ciutadà, arribem, ja les distingint, i ja la primera pregunta és: heu tingut contacte, abans de fer la pregunta de què opina, heu tingut contacte amb l'administració de justícia? En les respostes, exclusivament el 12% ha tingut contacte. Per tant, majoritàriament, quan es donen segons quines valoracions, són incorrectes. Val? Per tant, és evident, ho hem dit abans, que hem de millorar molt. És evident que el poder judicial és un poder de l'Estat. A vegades als poders sempre l'arrogància és difícil, no?, reduir-la, però jo crec que en aquest moment hi ha una visió clara del poder de la ciutadania en la vida pública i cada vegada suposo que anirà disminuint aquesta percepció. Jo potser sóc el que, no?, menys en sé dintre l'àmbit d'administració de justícia, perquè al final no m'hi dedico, més enllà que hem ajudat a diferents administracions de justícia en projectes. Jo coincideixo amb la... que hi ha hagut una evolució. Parlaria de tota l'administració en general, és a dir, crec que això ha canviat, però segueixo pensant que hi ha molt potencial de millora, no? I que, de fet, nosaltres comencem a parlar, el sector privat fa molts anys que en parla, però que és l'experiència del client, no? L'experiència, no, ja no el procés que viu, sinó la pròpia experiència, les emocions i amb els punts d'interacció que té amb l'administració, no? Nosaltres comencem a parlar d'experiència de ciutadà, no? Del ciutadà que com a contribuent espera uns serveis públics de qualitat, no? I que té una sèrie de necessitats per les quals ha d'interactuar amb l'administració i viu una experiència, sigui bona o dolenta. Té uns punts de contacte sobre els quals s'acaba fent una idea, no?, i sobre els quals acaba tenint una impressió i una experiència. Molt emocional, i especialment a l'administració de justícia, especialment. Passa també a salut, no? És diferent un procés d'un tràmit per demanar una llicència d'obres, no?, que una cosa on la que t'hi va o bé la salut o t'hi van... coses que poden afectar la teva, no?, la teva situació personal. Llavors jo animaria a que l'administració incorporés aquesta idea de l'experiència dintre del procedir, no?, i de com fem les coses. Pensa sempre en aquest client, qui és, no?, i què espera i com el volem fer sentir, no?, com ens agradaria si nosaltres estiguéssim a la seva posició sentir-nos en aquests punts d'interacció. Mm,
Yo por mi parte, como letrada de la Administración de Justicia, que bueno, cada día me encuentro con los problemas, yo pienso que ha habido un importante cambio generacional y que esto ha hecho que cada vez se concida más la Administración como servicio público. Y lo digo porque tanto hablo por mi experiencia como por experiencia de muchos compañeros que a veces nos encontramos, y desgraciadamente muy frecuentemente, con falta sobre todo de cobertura de plazas, de personal, y que siempre se prioriza el servicio público. Es decir, a pesar de que es una decisión que es bastante negativa en la oficina judicial, se prioriza el reparto de los asuntos que, digamos, no están atendidos por falta de personal en aquel momento. Es decir, creo que por parte nuestra, como directores de la oficina judicial, sí que vemos la Administración de Justicia como servicio público, hasta el punto de que a veces te lleva a tomar decisiones que pueden ser vistas como injustas en la propia oficina judicial, porque claro, al ciudadano no le puedes decir no, en esta plaza no hay nadie en este momento, no se la puede atender nadie. Entonces yo sí que creo que estamos haciendo un esfuerzo, lo que pasa es que a veces nos faltan medios, y eso es bastante evidente, pues el problema que hay en cuanto al tema de cobertura de plazas. Otra cosa es también que tenemos, por otra parte, la información que el ciudadano recibe a veces es su propio profesional que le defiende, y muchas veces nos encontramos con que el ciudadano viene a informarse a la propia oficina y la información que le dan, no, es que esto es culpa del juzgado que ha hecho no sé qué, cuando realmente estamos pendientes de un impulso por parte de la, sobre todo en el ámbito civil, que el impulso es de la instancia de parte. La parte dice, no, es que me han dicho que ustedes están esperando a que ustedes resuelvan. No, es que nosotros estamos esperando a que su profesional impulse el procedimiento. Por lo tanto, digamos que hay culpa por las dos partes. Yo no voy a decir que sí que es cierto que quizá somos una administración un poco especial y el funcionamiento de los tribunales es un poco especial, pero cada vez más, y tanto hablo por parte de los letrados como de los magistrados, se intenta reducir la pendencia, se intenta que sobre todo dar una solución al ciudadano, aun en supuestos en los que a veces carecemos de medios suficientes para poder hacerlo. Eso es mi percepción. Bé, per últim, em toca a mi. En quant a aquesta qüestió que ha plantejat la Iolanda, en aquest cas estic en la mateixa línia dels meus companys, en aquest cas ponents. Entenc realment que sí que hi ha un canvi dintre de l'administració de justícia com a administració pública, però també és degut moltes vegades, si analitzem això, perquè el model ha canviat, és a dir, l'estat de benestar ha canviat, ara estem en un estat ja més relacional, és a dir, l'administració pública s'està movent, sobretot amb el dret comparat amb altres paràmetres, més corporatius, més col·laboratius, i això evidentment fa una apertura molt més tant a la legislació i també amb els àmbits i els models d'oficina judicial en què ens trobem. D'acord? Els sistemes, evidentment, l'essència ha de ser la que és, evidentment el poder judicial és el que és, però això ha d'anar acompanyat moltes vegades amb els instruments vàlids que ens ajudin a donar una resposta més eficaç i eficient davant del ciutadà. A poc s'està fent, però evidentment aquesta és la tendència, aquesta és la idea i la intenció que té en aquest cas el Departament de Justícia amb tot aquest projecte. Moltes gràcies. Sí que m'agradaria, si no hi ha alguna pregunta més, si no hi ha, faríem breus reflexions, alguna pregunta més? No? Doncs bé, jo afegir, perquè no he acabat de contestar al Joaquín una pregunta que havia fet ja ara la Mercè, m'ho ha recordat, és veritat, quan deia si ara fèiem alguna enquesta, no, pròpia del departament per veure la satisfacció. Nosaltres col·laborem amb el CEO, no? El CEO, el Centre d'Estudis d'Opinió de la Generalitat, a tots els departaments ens passa, no, perquè féssim nosaltres la proposta de redacció de preguntes, no, que aquestes les fem certament des del departament, i òbviament incloem aquesta de ser tingut contacte amb l'administració de justícia, no, i és on es percep aquesta que continua aquesta diferència, no, entre les persones que han tingut algun contacte previ, no, que hi ha una certa diferència en la valoració. Bé, com a conclusió general, sí que veuríem tot el recorregut de millora i que certament les coses van canviant. Com deia el Xavier Maulara, segurament és un canvi de paradigma, de model, no? De la relació que tenim el ciutadà amb l'Estat, amb l'administració, que ja no estem ja en una situació de més col·laboració, no? De més entendre el ciutadà com un client, i que certament algunes coses s'estan movent. També és cert el que ha dit la lletrada d'aquest compromís, perquè certament els recursos són escassos, jo sóc la primera que ho veig, i cada dia li diem amb les necessitats dels jutjats per poder dotar-los sobretot no tant de mitjans materials, que també, però sobretot els personals, com és la capacitat dels propis equips de treball dels jutjats i sota la direcció dels comandaments, que a vegades, no, han de fer aquestes decisions i aquests criteris organitzacionals, que és d'aquí que els equips de millora també
puguin fer recomanacions en aquest aspecte de com solventar la manca de recursos. Bé, agrair-vos a tots la presència en nom del director, la presència del Centre d'Estudis Jurídics, d'aquestes ponències, recordar que dimecres tenim una propera i que entre tots ho fem possible. O sigui que endavant i ànims. Gràcies.